realisme a les avantguardes. L'exposició a l'època dels artistes està estructurada cronològicament. Del realisme, precedent del modernisme, hi ha obres d'un dels pares del paisatgisme català, Martí Alsina, del fundador de l'Escola d'Olot, Joaquim Vayreda, del seu germà Marià i de l'avi Berga i Boix. També hi ha quadres de simbolisme d'Urgell i Brull, escultures de Miquel Blai i Josep Llimona i obres representatives de Santiago Rossinyol, com figura femenina, i de Ramon Casas, destacats membres del modernisme. D'aquest últim, Ramon Casas, també hi ha una col·lecció de 4 cartells i 8 dibuixos. L'apartat dedicat al noucentisme es compon d'obres de Joaquim Sunyer, Francesc Galí, Joan Colom i Lluc Pasqual, entre d'altres. També s'hi pot veure una col·lecció d'olis i dibuixos de Xavier Nogués i escultures de Pau Gargallo, Enric Casanovas i Josep Clarà. A les mateixes sales s'inclouen 4 obres de la pintora polonesa Mela Muttermilk, igual d'interessant, encara que no tan coneguda. L'última sala comprèn obres que van de l'últim noucentisme a l'avantguarda, amb noms com Josep de Tògores, Joaquim Torres, Juli González i Francesc Domingo. Un dibuix de Salvador Dalí, que és un retrat del seu pare i la seva germana, també s'hi exposa. En total, 188 obres que es podran visitar a Girona fins al dia 31 de març, al Museu d'Història de la ciutat. L'època dels artistes ha estat inaugurada per l'alcalde de Barcelona, Pasqual Maragall, i pel de Girona, Joaquim Nadal. I ara la informació esportiva. Isabel Bosch, bona nit. Bona nit. El blaugrana Miquel Soler és la novetat més important en la llista de jugadors convocats pel seleccionador espanyol Luis Suárez per al partit de classificació de l'Eurocopa de Suècia del 92 contra França el 20 de febrer a París. Aquestes imatges no pertanyen a les últimes informacions sobre la guerra del Golf. És un vídeo de promoció de joguines bèl·liques d'una de les empreses que es posen els seus productes en la Fira de la Joguina de València. Així és possible contemplar un gran nombre de joguines que reprodueixen armes, i en concret les utilitzades en la guerra del Golf. Reproduccions exactes dels fusells L-85 britànic o M-16 americà que es fan servir ara a la guerra del Golf Pèrsic són algunes de les joguines que es poden trobar a la Fira de la Joguina de València. També l'avió invisible o els reactors F-15, 16 o 18 o el ja popular helicòpter Apache o el seu antagonista en la guerra, el soviètic Mi-24, formen part del catàleg d'un bon nombre d'empreses. Tampoc falten els portaavions americans, o la fragata Santa Maria o la corbeta Descubierta. Esta situació es produeix quan la joguina bèl·lica fa uns 5 anys que pràcticament havia desaparegut del mercat. Els fabricants expliquen la nova situació dient que els xiquets demanen tot allò que veuen en la vida real. I si fins ara la joguina bèl·lica havia quedat reduïda a les armes pròpies de les pel·lícules de l'Oest, les imatges que ens arriben de la guerra del Golf no passen desapercebudes als xiquets. I realment no comprenc el per què aquesta cosa contra el bèl·lic, on realment ara mateix en la guerra de so està dient-se que ara sí que es vendran un motor de pistoles perquè realment és el que es veu en tots els motius informatius per aquestes coses. Igualment, els responsables de la Fira Valenciana diuen que és normal aquest increment de la joguina bèl·lica i que esta pot ser tan educativa com qualsevol altra, ja que canalitza la frustració dels nens. Joan Bustos, TV3, València. Més de 12 pingüins han nascut a l'aeroport internacional de Miami en una escala del vol que els duia a un zoo britànic. Els cuidadors que els han atès en el seu naixement han hagut d'improvisar una infermeria perquè rebessin els primers auxilis. Més d'una dotzena de pollets de pingüí han trencat la closca a l'aeroport internacional de Miami. Tots ells han nascut en aquest aeroport quan eren traslladats a l'Antàrtida a un zoo britànic. No els han faltat les primeres atencions. Davant l'admiració de periodistes, hostesses i pilots, els nadons han pres el primer biberó, feina no gaire fàcil, ja que els cuidadors ho han hagut d'improvisar. De tota manera, els pingüins no se n'han queixat pas. Ara els nadons hauran d'esperar encara uns quants mesos per posar-se el tradicional frac. El resum posarà el punt i final a aquesta edició. Dick Cheney i Colin Powell han celebrat ja la primera reunió amb el comandant de les forces desplaçades al Golf, Norman Schwarzkopf, per estudiar la data més adequada per a l'ofensiva terrestre contra les tropes iraquianes. Els aliats han destruït la meitat dels ponts de l'Iraq i de Kuwait per incomunicar totalment les tropes iraquianes a l'Emirat. El nou cap de la zona marítima del Cantàbric considera que els espanyols se'ls ha privat de compartir amb els aliats els llocs de risc en el conflicte del Golf Pèrsic. El ministre de Defensa l'ha convocat dilluns a una entrevista perquè doni explicacions d'aquestes declaracions. Això és tot. Tindrem més informació, com sempre, en l'edició del Telenotícies Nit. Recordin, però, que, com sempre, TV3 els manté informats, també en sessió matinal, demà a partir de les 9 del matí. Això és tot. Bon cap de setmana.